Hola, jo sóc l'Edmond i estic amb el meu amic Eric i avui preguntarem a les classes de primària quina és la seva assignatura preferida. Hola, jo Amb sóc... 4 nens de primer, que es diuen. Oda, Ian, Imran, Martina. I ara els hi preguntarem quina és la seva assignatura preferida. Educació física. Castellà. Mates. Castellà. I hem vist que ha guanyat castellà. I ara sabrem l'assignatura de segon. Estem amb 4 nens de segon i es diuen... Àlex. Elias. Isona. Aya. I els hi preguntarem quines són les seves assignatures preferides. Educació física. Ambients. Matemàtiques. Ambients. I ha guanyat ambients. Sabrem l'assignatura preferida dels de tercer. Sabrem amb els nens de tercer i ara mateix els hi preguntarem els seus noms. Martí. Caral. Edurne. Martí. I ara els hi preguntarem quina és la seva assignatura preferida. Ambients. Informàtica. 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 Veiem que ha guanyat informàtica. Sabrem l'assignatura preferida de quart. Hola, avui estem amb aquests alumnes de quart que es diuen... Marc. Nil. Clàudia. Isona. I els hi preguntarem quines són les seves assignatures preferides. La teva és? Mates. Educació física. Anglès i català. I veiem que és la primera classe que té empat. Sabrem l'assignatura preferida dels nens de cinquè. Estem amb els nens de cinquè i els hi preguntarem els seus noms. Isabel. Valentina. Onos. Pau. I ara els hi preguntarem quina és la seva assignatura preferida. Plàstica. Plàstica. Educació física. Teatre. I ha guanyat plàstica. Els nens més gran de l'escola, sisè. Avui estem amb uns nens de sisè i els hi preguntarem els seus noms. Hola, jo sóc l'Iker, el Jan, l'Èlia i la Martina. I també els hi preguntarem quines són les seves assignatures preferides. A mi m'encanta educació física. Educació física, teatre i plàstic. I veiem que ha guanyat educació física. Hola, estem amb la Betty, la guanyadora de l'assignatura que els nens dels cursos han triat i ara li farem unes preguntes. Com et sents al fer l'assignatura guanyadora? És guai, no?, que els alumnes, que l'assignatura que jo faig els agradi als nens, m'agrada molt. Per què et vas dedicar a fer en concret aquesta assignatura? Perquè m'agradava molt l'esport i als nens també, i quan vaig estudiar vaig dir, doncs mira, ho barrejaré tot i faré magisteri d'educació física. Tu ficaries una altra assignatura a part d'aquesta? Sí, ja en faig d'altres i també m'agraden molt, Medi o castellà també m'agraden molt. De petita, a tu t'agradava fer esport? Jugar a bàsquet, només. Bueno, al pati també jugava a futbol, sí, però sí, m'agradava molt l'esport. De petita ja volia ser professora? Ho vaig decidir una miqueta de més gran, quan era petit així com vosaltres, no, però una miqueta més gran sí que ja vaig decidir que m'agradava ser professora. Doncs aquí ho tenim, l'entrevista de la Betty.